Davant l'augment de casos de la Covid-19, la Generalitat decideix aplicar durant els propers 15 dies noves mesures que restringeixin el contacte social. La que pot tenir un impacte més immediat i important sobre l'economia és el tancament de bars i restaurants, que a partir d'ara només podran servir menjar per emportar. La campanya de vacunació de la grip serà aquest any una eina més de lluita contra la propagació del virus de la Covid-19. Davant la coexistència dels dos virus, les autoritats sanitàries insisteixen en la importància de la vacunació per als col·lectius de risc, amb l'objectiu de reduir la pressió assistencial als hospitals. La idea és que un 75% de la població de risc es vacuni, davant del 55% que ho va fer l'any passat. Són els majors de 65 anys, persones amb factors de risc, embarassades i personal sanitari i sociosanitari. El ple municipal que l'Ajuntament de Terrassa celebra cada mes continuarà de moment sent telemàtic per les noves mesures de control que s'aplicaran en els pròxims dies per frenar la cadena de contagis de la Covid-19. L'objectiu de tots els grups és tornar el més aviat possible a fer els plens de forma presencial. Què tal? Benvinguts. Bona nit. Obrim aquest informatiu parlant de noves restriccions per frenar la Covid-19 a Catalunya. El comitè del Procicat ha aprovat avui tancar tots els bars i restaurants durant 15 dies, reduir l'aforament dels centres comercials al 30% i el dels gimnasos a la meitat per intentar contenir l'avanç de l'epidèmia de la Covid. Davant l'augment de casos de Covid-19, la Generalitat ha decidit aplicar durant els propers 15 dies noves mesures que restringeixin el contacte social. La que pot tenir un impacte més immediat i important sobre l'economia és el tancament de bars i restaurants, que a partir d'ara només podran servir menjar per emportar. Un altre dels sectors que es veuen afectats per les noves mesures és el comerç. Els establiments veuran limitat el seu aforament al 30% i els de més de 400 metres quadrats hauran de tenir controls específics. Aquí no hi entren els que venen productes de primera necessitat com l'alimentació. Els parcs i jardins quedaran tancats a partir de les 8 del vespre, així com els establiments d'oci infantil. També quedaran suspeses les activitats que impliquin un contacte físic, com els massatgistes i els serveis d'estètica, amb excepció de les que siguin mèdiques. Les perruqueries també podran continuar obertes. En l'àmbit esportiu s'anul·len les competicions no professionals, encara que els entrenaments sí que es podran seguir donant a terme amb les mesures adequades com fins ara. Els gimnasos hauran de restringir la capacitat al 50% i caldrà cita prèvia. Totes aquestes mesures podrien entrar en vigor aquest divendres. Doncs el Gremi d'Hostaleria de Terrassa considera injustes les mesures que obliguen a tancar bars i restaurants a partir de divendres, amb l'única excepció del menjar per emportar, que sí podran servir. Molt indignat, el seu president, Xavi Gómez, assegura que els locals de restauració majoritàriament han fet bé la feina i han pres les mesures de seguretat que es demanaven. Gómez considera que el seu sector de l'hostaleria, com el de l'oci nocturn, ja ha patit prou i que tot just ara es començava a recuperar. A la vegada troba incomprensible que altres sectors, que concentren grans quantitats de gent, no s'hagin aplicat mesures tan restrictives. El president del Gremi s'ha reunit aquesta tarda amb l'alcalde Jordi Ballart per valorar conjuntament les noves mesures que afecten el sector. Crec que és massa exigent i massa restrictiu per la part de l'hostaleria. Crec que no ho estem fent tan malament, que sempre hi haurà algú que ho farà malament, però crec que som una vegada més. Ja ha patit molt l'oci nocturn i ara ja ens anem a l'hostaleria i als bars, restaurants i tot. I crec que és injust per la part nostra i que estem pagant nosaltres tota la mala gestió de l'estat espanyol, primer de tot, i Generalitat, per altra banda. I a tot això, l'arribada de la grip en plena segona onada de la pandèmia afegirà més pressió encara al sistema sanitari. En primer terme, perquè l'atenció primària és també la responsable de la campanya de vacunació contra la grip. Tanmateix, i per descongestionar el sistema, enguany la vacuna no se subministrarà a Terrassa en els CAP.
La campanya de vacunació de la grip serà aquest any una eina més de lluita contra la propagació del virus de la Covid-19. Davant la coexistència dels dos virus, les autoritats sanitàries insisteixen en la importància de la vacunació per als col·lectius de risc, amb l'objectiu de reduir la pressió assistencial als hospitals. La idea és que un 75% de la població de risc es vacuni davant del 55% que ho va fer l'any passat. Són els majors de 65 anys, persones amb factors de risc, embarassades i personal sanitari i sociosanitari. Aquest any cal afegir-hi persones amb hipertensió o amb alguna alteració en la coagulació. Cada any hi ha gent que passa la grip, gent que ingressa i, desgraciadament, gent que també es mor de la grip i ocupa llits d'UCI. Llavors, en una situació epidemiològica com la que estem, doncs, hem d'intentar estalviar, evitar que aquestes persones puguin emmalaltir i complicar-se la seva patologia, la seva malaltia, la grip, i, a banda, perquè, a més, és que es presta a confondre amb una patologia que actualment hem de tenir com molt acotada, no? L'altra novetat de la campanya de vacunació de la grip d'aquest any serà que les dosis no s'administraran als centres d'atenció primària, com era habitual, sinó a espais separats. En el cas de Mutua, les persones de les zones del Cap Rambla, Cap Oest i Cap Sud hauran de dirigir-se a un espai especialment habilitat al carrer del Castell número 31. Pues no volem barrejar la patologia respiratòria que estem analitzant com a Covid juntament amb la gent que ve a fer una mesura preventiva. Evidentment, el vacunar, pues, si té amb molta gent, només en l'àmbit de Terrassa hi haurà més de 10.000 persones, només dels caps de Mútua. Els experts diuen que quan dos virus entren en competència, un d'ells acostuma a retrocedir. Això, sumat al previsible augment de vacunats i a l'utilització ja habitual de la mascareta, fa pronosticar una propagació de la grip menor que altres anys. Els treballadors de les ambulàncies estan en vaga indefinida des de divendres passat per l'empitjorament de les seves condicions laborals. En total, a Catalunya són 5.000 els empleats afectats per la protesta. Els sindicats convocants denuncien la rebaixa salarial imposada en plena situació de crisi sanitària. Els treballadors del transport sanitari de Catalunya estan en vaga indefinida. Els sindicats Comissions, UGT, USOC i Sindicat l'han convocat per dues raons bàsiques. La primera, la reivindicació històrica d'equiparar les condicions laborals i salarials dels treballadors de les ambulàncies de l'empresa pública SEM i els que estan subcontractats per empreses privades. I la segona, una retallada de sou retroactiva que ha acabat amb la paciència dels treballadors. La Generalitat ha decidit fer una revisió de les tarifes, no pujar el que estava acordat en un acord previ, i amb el qual la patronal ha executat una rebaixa salarial del 0,17% de forma retroactiva des del gener. Uns 5.000 professionals estan cridats a secundar aquesta mobilització, però els serveis mínims decretats són, segons els sindicats, excessius. El 85% del total de l'activitat i s'han incrementat les casuístiques, incloent-hi les altes hospitalàries d'urgències. Així, només el 15% dels treballadors pot fer vaga, diu Ascensió. Afegeix que, malgrat tot, el seguiment ha estat del 70%. Ni l'administració ni la patronal han mogut fitxa des de divendres. Les negociacions estan encallades i els sindicats no hi veuen una solució a curt termini. Ascensió explica que les retallades van significar menys personal i menys hores de servei i un envelliment de la plantilla, però la reducció de costos va comportar també el tancament d'ambulatoris i l'especialització de molts centres. Tot això ara se supleix amb transport. Per tant, diu, el servei està col·lapsat constantment. Menjar bé per reforçar el sistema immunològic i aprendre a gestionar les emocions per alliberar tensions és bàsic per millorar el benestar físic i emocional. Una infermera terrassenca ha creat un curs basat en aquests principis i que s'adreça a un dels col·lectius professionals més castigats pel coronavirus. La pandèmia té un gran impacte en la salut física i emocional de la població. En el cas dels professionals de la salut, l'estrès, la manca de mitjans, la presa diària de decisions difícils o la por al contagi els converteix en un col·lectiu especialment vulnerable.
Per millorar el benestar físic i emocional d'aquests professionals, la infermera terrassenca Elvira García i directora d'Arcul Salut, una escola d'alimentació saludable i coaching, ha creat un programa formatiu integral anomenat Equilibra-te. És una formació pionera a Catalunya i a Espanya que es farà online i que està basada en tres pilars. El que treballarem serà la gestió de les emocions amb una psicòloga, la psicòloga Arens Anfruns, de l'Institut Goma de Barcelona. Després treballarem la connexió corporal, el cos, no? com podem gestionar aquestes emocions a través del cos, amb la Míriam Díaz, d'Inspira. I després, jo, la tercera part, el que farem és treballar l'alimentació saludable i energètica, quina relació té les emocions amb el segon cervell, amb l'intestí, i també els neurotransmissors. Només com a avançament, García afirma que l'alimentació hauria de ser pobra en sucres i productes processats i, per contra, rica en verdures i fruites, llavors, llegums i peix blau. D'aquesta manera es cuida la flora intestinal i, de retruc, el sistema immunològic. Un suplement de vitamines, minerals i probiòtics també és aconsellable. El programa neix d'una enquesta a 475 professionals per detectar les seves necessitats. La formació comença el 14 d'octubre amb una sessió gratuïta per internet que tindrà una durada de 2 hores. Al novembre hi haurà diferents càpsules formatives amb el contingut més ampliat. Les inscripcions es poden fer a través de la pàgina web arculsalut.com. La directora espera superar la barrera de les 200 persones participants. Te interessa esta formació? Para poder... Els plens de l'Ajuntament de Terrassa continuaran, de moment, sent telemàtics. Almenys el d'octubre, segur, i per als vinents dependrà de la situació de la pandèmia. Aquesta és la decisió presa avui en la Junta de Portaveus Municipals Extraordinària, convocada precisament per debatre el model de plens. El ple municipal que l'Ajuntament de Terrassa celebra cada mes continuarà, de moment, sent telemàtic. Per les noves mesures de control que s'aplicaran en els pròxims dies per frenar la cadena de contagis de la Covid-19. El consistori disposa de diferents informes tècnics elaborats per diversos departaments que avaluen la situació, proposen espais alternatius per celebrar els plens i quines mesures sanitàries de seguretat s'haurien d'aplicar. Una junta de portaveus extraordinària s'ha reunit aquest dimecres per debatre una proposta presentada pels tres grups de l'oposició per tornar als plens presencials, just coincidint en el dia que s'han fet públiques noves mesures restrictives. Uns altres llocs on es podrien fer els plens, no? Com seria el Centre Cívic Maria Aurelia Campmany, el Centre Cívic Montserrat Roig, el Teatre Principal i l'Auditori, que serien doncs, unes alternatives, doncs a dia d'avui tampoc ens les plantegem perquè la situació és la que és i és molt greu. Només deixar clar la voluntat que tenim tots els que estem aquí, també l'equip de govern, de que el ple sigui presencial, perquè és molt millor, perquè és molt més àgil, perquè és molt més agradable i perquè no es perden els matisos que es perden quan el fem telemàticament. A partir d'ara doncs, esperem que cada vegada doncs, que es convoqui el ple que pertoqui, en el mes que sigui, doncs que la decisió política, la decisió d'alcaldia, vingui sustentada doncs, per aquest informe tècnic. Sempre tindrem l'opció de fer-ho telemàtic, no? I precisament jo crec que hem de tendir quan, òbviament, la situació doncs, sanitària ho permeti a la presencialitat. Que hi hagi un informe en què es digui, escolta, mira, hi ha possibilitat de poder-ho fer en aquest espai o fer-ho o adequant-lo o aquest altre, jo crec que en aquest sentit jo, com a mínim, voldria és expressar doncs, que s'agraeix aquest informe. L'objectiu de tots els grups és tornar el més aviat possible a fer els plens de forma presencial, que enriqueix el debat, és més àgil i aporta matisos a les intervencions. Tots els grups han coincidit en que la salut és la prioritat, però l'objectiu és tornar als plens presencials de seguida que la situació sanitària ho permeti. Al llarg d'aquesta tarda de dimecres s'ha celebrat de manera virtual la segona edició del Congrés Dones, Ciència i Tecnologia, impulsat per l'UPC i les regidories de Polítiques de Gènere i Universitats de l'Ajuntament de Terrassa. La jornada ha servit per donar visibilitat a les aportacions realitzades per dones que treballen en diferents disciplines relacionades amb la ciència, la tecnologia o la salut.
Durant l'edició d'aquest any s'han projectat diversos vídeos amb ponències temàtiques i experiències d'emprenedoria en clau feminista. El Congrés Dones, Ciència i Tecnologia estava previst per al passat 27 de març, però, degut a la situació generada per la pandèmia, s'ha hagut de reprogramar per aquest dimecres. S'ha pogut seguir en format virtual i de manera gratuïta a través de la plataforma Zoom. I, a més, és molt curiós també perquè majoritàriament en les polítiques... I ara us parlem de la preocupació entre els petits comerços de mobles, malgrat l'increment de vendes després del confinament de la primavera. I és que l'efecte ha estat molt diferent entre les grans superfícies i el petit comerç. Segons dades de l'Institut d'Estadística, la venda de mobles es va disparar després del confinament. Passar més temps a casa, ja sigui en quarantena o teletreballant, va fer canviar els hàbits de molts consumidors. D'això se n'han beneficiat algunes botigues de mobles, principalment les grans superfícies com IKEA. No obstant, també el petit comerç va aconseguir treure rendiment d'aquell nou context, tot i que a una escala molt menor i durant un temps definit. Jo, per exemple, després del confinament vam fer aquelles dues setmanes de cita prèvia, i la cita prèvia, la veritat és que ojalà tot l'any fos cita prèvia. Vull dir, la gent que venia doncs ja ho confirmava i ho feia. I ho feia. Però llavors ja s'ha obert una altra vegada tot i una altra vegada doncs, costa. Entre els productes amb més sortida, aquests dies s'han venut sobretot sofàs i butaques articulades. També ha augmentat la demanda per canviar espais destinats al teletreball, menjadors o habitacions juvenils. Tot i així, molts venedors, com el Josep Maria d'Actuals Mobles, reconeixen que estan fent equilibris per no haver de baixar la persiana. Nosaltres podem donar sort que des del 2003 han passat la crisi, estem passant ara el coronavirus i per sort anem aguantant. Però és que ha plegat molta gent i suposo que hi ha molta gent que s'aguanta per un fil. I el nostre producte, doncs clar, sempre està una mica cap a l'últim de tot. Si la cosa va bé, doncs la gent té ganes de canviar coses. Si la cosa va regular malament, doncs escolta, per canviar el moble de casa ja tenim el que tenim i ja ho canviarem i la cosa està així. Des del petit comerç fan una crida a la desesperada perquè els consumidors del sector comprin a les botigues del barri. Els garanteixen així un producte de primera qualitat i un tracte personal molt més atent i proper. Una exposició fotogràfica vol fer visible la situació que viuen els nens i nenes trans. És obra de la fotògrafa Mercè Llop i està impulsada per l'entitat LGTB Terrassa per tal de defensar un nou model de salut que no considera la transsexualitat una patologia. El Club Natació Terrassa acull l'exposició Famílies Trans, Construccions Identitàries, una mostra de retrats familiars on algun dels seus membres és una persona socialitzada en el gènere sentit i que difereix del gènere assignat al néixer. Es tracta d'una col·lecció de retrats d'unes 30 famílies, 5 de les quals de Terrassa, amb petits comentaris afegits sobre una situació inèdita fins ara al retrat sociològic de la ciutat, nens i nenes que lliurement escullen el gènere amb el qual s'identifiquen. La mostra està repartida entre el Saló Social del Club Natació i en dos passadissos dels vestidors, en les instal·lacions de l'Avinguda Abat Mercet, i s'emmarca en la commemoració del Dia Internacional per la Despatologització Trans. És un espai com el de la natació, on les persones trans hem de mostrar els nostres cossos moltes vegades i és un espai que ens costa moltíssim de conquerir, no? I penso que és especialment simbòlic que l'exposició estigui aquí. Pues molt interessant, no? El tema dels nens que es socialitzen amb el gènere sentit i què passa amb aquesta gent, no? Què passa ara i què passa d'aquí 10 anys, que també seria la segona part del projecte, no? Apropar aquestes realitats és molt important i vaig pensar que els xavals pues, estan molt incompresos a vegades, no? I em va semblar un treball interessantíssim. Aquest és el segon projecte que la fotògrafa i activista trans porta a la ciutat. El primer va ser una exposició amb edició de llibre inclòs a la Biblioteca Central sobre el trànsit físic que viuen les persones que canvien de sexe. L'exposició d'ara, per la qual s'han retratat més d'un centenar de persones, és una forma de visibilitzar aquests casos i el seu entorn amb els sentiments, contradiccions i dubtes que comporten. Famílies Trans, Construccions Identitàries es podrà veure fins a finals de novembre.
Obrim els esports parlant d'handbol perquè l'handbol Terrassa guanyava dissabte al Sant Esteve Ses Rovires per 30-24 i aconseguia d'aquesta manera la seva primera victòria, la primera victòria de la temporada en el seu retorn a la Primera Nacional. El proper dissabte els locals s'enfronten a l'Esplugues, de moment invicta. Després del debut en derrota contra el Sant Quirze, l'handbol Terrassa va sumar dissabte la primera victòria en el seu retorn a la Primera Nacional. Va ser en la seva estrena a Can Jofresa davant el Sant Esteve Sesrovires. Aquí va superar per 30-24. Un triomf que permet als de Magí Serra escalar fins a la taula mitja de la classificació. L'handbol Terrassa va anar sempre per davant en el marcador en base a una gran intensitat en defensa i l'exhibició de Marc López en la distribució i finalització del joc. El jugador local va ser el màxim realitzador amb 9 dianes, les mateixes que el visitant Jacob Gràcia, intractable des del punt de penal. Tot i així, el quadragarem va gaudir de còmodes avantatges, de fins a 6 gols, aprofitant molt bé les exclusions del seu rival. Fins i tot Alexander Peksinovic va contribuir en la faceta realitzadora. Els del Baix Llobregat, però, no havien dit la seva última paraula i al descans només perdien de 3, 15-12. A la represa, el Sant Esteve va posar una marxa més, tant en atac com en defensa, amb bones aturades del seu porter, fins al punt d'equilibrar de nou el maig. Però l'empat a 17 va ser un miratge, ja que de nou el Terrassa es va retrobar amb la seva millor versió i els gols de Cristian Serrano i Tomàs Ferrer ja van deixar el rival sense capacitat de resposta. Bueno, havíem de tenir paciència, no?, perquè sabíem que els resultats arribarien. Ha sigut un partit molt intens, hem tingut bons moments, mals moments també, i ens hem sigut refer, no? Avui hem sigut molt més regulars que l'altre dia, i això, guanyar de 6, doncs, bueno, ens dona també un cert gol a baraix, que és important perquè tots els equips aquests creiem que Sant Esteve serà un dels rivals directes. Dissabte, el conjunt de Serra té de nou un partit exigent a la pista de l'Esplugues, invicta en aquestes dues primeres jornades. Tercera posició del Club Natació Terrassa amb 531 punts a la Copa Catalana Absoluta de Clubs de Natació celebrada dissabte a les instal·lacions del Club Natació Barcelona. La classificació la va encapçalar el Sant Andreu, seguit del Sabadell. Pel que fa als resultats individuals de la delegació garenca, cal destacar les victòries de Miguel Duran als 200 i 400 metres lliure, de Mario Molla als 100 estils i del relleu masculí del 4x200 lliures. El campionat ha servit per escalfar motors de cara a les grans competicions classificatòries per als Jocs Olímpics de Tòquio. I és que han canviat els criteris de selecció i cap marca ni mínima de l'any passat són vàlides. Només comptaran les aconseguides aquesta temporada. Sortim de l'aigua. La Unió Atlètica Terrassa aconseguia 5 medalles al Campionat de Catalunya Absolut d'Atletisme, celebrat a Igualada. L'èxit més important de la delegació garenca va ser l'or de Gina Stephens en la final dels 400 metres tanques, aturant el crono en 1:00.084 i emportant-se també el títol sub-23. Ivan Azuara va ser bronze als 400 metres lliures absolut. Harsh Massana, plata sub-23, en llançament de javelina. Mateix metall per a Ferran Campins i Paula Juárez als 5.000 metres, marxa masculí i femení, respectivament. Excel·lent paper del Club de Peses Terrassa al Campionat de Catalunya sub-15 i sub-17 que es va celebrar dissabte a Blanes. Els dos aixecadors que l'entitat va presentar van pujar al grau més alt del podi. Musamal Khan es va fer amb l'or en arrencada amb un aixecament de 72 quilos, en dos temps, amb 75, i en total olímpic amb una marca de 147 quilos, classificant-se així per al Campionat d'Espanya sub-15, que tindrà lloc a San Fernando, Cádiz, al novembre. Paral·lelament, Lorena Benítez es va proclamar campiona de Catalunya sub-15 i sub-17 en aixecar 63 quilos en arrencada i 74 en dos temps, rebaixant en tots dos casos la plusmarca catalana. A més, va ser considerada la millor atleta del campionat. La seva gran actuació li atorga el bitllet per al Campionat d'Espanya en les categories sub-15, sub-17 i júnior. Doncs amb aquesta informació d'halterofília tanquem l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres. Tornem demà, com sempre, a la mateixa hora. Que vagi bé. Bona nit.